I feu pirotècnia, a banda d'en Bétera, en més llocs. Sí, nosaltres antigament, quan era la generació de m'abuelo i de mos pares, era com si diguérem que se ho fabricaven tot, des de coets, carcasses. M'abuelo inclús anava al barranca per les canyes per fer-se estubos, per fer els coets. Quan hi havia canyes. Quan hi havia canyes, i se podia anar a la barranca amb elles. Després mos pares encara seguiren fent-se-ho tot. Nosaltres ara, pues, conforme tenim el taller i per la seguretat i per conforme evoluciona tot, pues, s'hem especialitzat en fer productes per a altres pirotècnies. Encara que nosaltres pues, també fem el que és el poble i uns quants pobles més, però estem més especialitzats en fer productes per a altres professionals. I hi disparen uns altres. Correcte, sí. Moltes vegades, potser a la plaça d'Ajuntament hi ha algunes empreses que són més disparadores. Dius de València? Sí. Entonces lo que fan és, com no podem fabricar-se-ho tot per tema de seguretat, per tema de qualitat, pues ens comprem a nosaltres determinats productes per poder ficar-los en aquests espectacles. Bueno, hi ha més quantitat de pólvora a vendre, m'imagino que és en Bétera. Bétera per les festes d'agost és quan nosaltres pràcticament, o sigui, no és que dediquem part perquè en l'estiu fem també molta pólvora per a altres pobles, però per d'ací pel poble se tira molta quantitat de pólvora. Quanta pólvora més o menys feu en aquesta època? Quina quantitat? Aproximadament no sabria dir-te-ho, la veritat, perquè és molta quantitat la que fem. Sí que te podria dir, a lo millor, pues, perquè tingues una idea, que l'acordar pues, estarà sobre uns de massa pirotècnica, que diguem que és la suma de matèria a reglamentar, que és la suma de la pirotècnica i l'explosiva. Aproximadament seran de 85 a 100 quilos, aproximadament, depèn d'anys que se cremen una miqueta més, anys que se cremen un poquet menys, sobre aquests quilos és l'acordar. I vosaltres i la gent que va preparar se fiqueu baix? Nosaltres el que fem és muntar l'espectacle i una persona sí que se tapa una miqueta pues, en el cas de que fallara. La veritat és que no sol fallar, però en el cas de que fallara pues, clar, té que estar a punt pues, per a tornar-li a pegar foc. Però nosaltres no, nosaltres quedem en un segon lloc, el nostre és fer el muntatge perquè la gent després disfrute, tant els majorals, els que volen, que no se fiquen tots, tant com la gent del poble, que és la que se fica baix de la corda per disfrutar-la. I, bueno, conta'm, com és la pólvora en Bétera? Els majorals, les activitats que fan en pólvora... Pues en Bétera jo diria que pràcticament l'únic que els agrada és el coet. El coet i la festa del coet és el que nosaltres hem fet així mascletades grans i no ha anat tanta gent com a lo millor a la prova de Sant Antoni, que a lo millor en pressupostes és molt més xicoteta, o a lo millor en envergadura. La gent així el que els agrada, a lo millor no sé si l'estar tan prop de València que poden veure espectacles molt grans, no sé si serà a causa d'això, però així el que els agrada és el coet. Tant en Sant Antoni se congrega molta gent alrededor de la foguera per veure els coets, després el 15 d'agost... Això se celebra a l'Alameda, no? Això se celebra a l'Alameda, exactament. Se fa la foguera i ja, al mateix moment que li se pega foc a la foguera, pues, es consideren que fan la prova dels coets per després en l'estiu pues, ser aquests coets més o menys els que tiraran ells. Bueno, i els majorals tiren això que fan la plaça del Sol... La placeta del Sol és el coet de luxe, bueno, de gran luxe. La veritat és que és un article que només que es fabrica o només que fa i expressament així per a Bétera. És un coet que medeix quasi 2 metres, té entre 14 i 15 canvis i la veritat és que els majorals el llueixen molt perquè es fiquen el mono allí en la placeta i és un coet de molta mà d'obra, és molt... com si diguérem que si tinguérem que cobrar el que val aquest coet, cobrem algo simbòlic. Artesanal. Sí, és molt artesanal. Comprem algo simbòlic perquè és algo que no té preu, perquè és molt manual. I aquest coet pràcticament, des de que es comença fins que s'acaba, millor perfectament poden passar 2 mesos, perquè n'hi ha que empaperar-lo, deixar-lo que se seque, enllugar-lo, preparar-li els canvis, és molt laboriós. Quan van a la coeta del Gos també duen coets en el camí. Això es feia antigament. Antigament era molt bonico quan es feia la coeta del Gos, des del barracó dels Majorals fins a la placeta
fins a la plaça de Luis Reig, que és on se fa la cueta del gos, anaven en un cuet de lujo avisant que ja venien els majorals. Avui en dia ja no es fa així, avui en dia per normativa i per seguretat nosaltres preparem els caixons, els cuets que tenen que tirar, se fa un tancat i entonces a l'hora de que ells tinguin que pegar-hi foc, pues, estan els majorals ahí dins en els caixons, se crema un tro d'avís pues, per dir que se va començar la coeta i no és com abans, però bueno, sabem que la normativa pues, n'hi ha que intentar complir-la. I què t'anava a dir jo? ¿Quanta pólvora se crema en la coeta del gos? Bueno, n'hi ha dos, la infantil que és antes, no? N'hi ha dos, la infantil que és antes i... Pues, per exemple, en la cordà... En la cordà infantil estem parlant de que se cremaran aproximadament uns 7 o 8 quilos de massa pirotècnica. I estan acompanyats per majors, no? Sí. Nosaltres el que també aconsellem als majorals és que estiguen allí, perquè els xiquets el que volen és l'endemà ser majoral i volen que estiguen allí majorals. Nosaltres, la gent que va allí, pues, se mira que estiguen ben equipaets, el coet que se fa un coet pues, més fluixet, un tro que no faci mal, pues, perquè el xiquet pues, que ho disfrute i que no per un tro més fort o un coet massa ràpid pues, que li agarre por i que després no vulgui seguir en la tradició. I en la coeta del gos, per exemple, l'any passat es van cremar aproximadament quasi 800 quilos de massa pirotècnica. Ahí els majorals se claven enmig del foc, el van cremant, fan calaixos, se diu calaixos? Caixons, es diuen. O caixons, això. Sí. I bueno, i què t'han dit després de l'experiència de clavar-se allà enmig? Perquè a mi me sembla superperillós. Ui, la gent quan sent, suponc que passa en València, quan senten un poquet l'olor a pólvora és com que els entra algo per dins que pràcticament no miren perill. El dia que més disfruten és aquest dia, el dia 17, i el dia de la prova dels coets que es fa en Xiner, en Sant Antoni. I aquests 2 dies, segons m'han dit a mi, són els dies que més disfruten, perquè el dia 15 el disfruten però és diferent, estan cansats de les alfàbegues i aquests 2 dies són els que estan ells, són els protagonistes i no tenen ninguna pressió per ninguna banda. I què t'anava a dir? Me queda lo de... Si hem parlat de la coeta del gos, sí, la cordà, me queda... sí, lo de la nit del 15 d'agost. Exacte. ¿Qué pasa ese día? ¿Que las particulares compren pólvora? Sí, normalment així en el poble suponc que aniran també a altres llocs on poder comparar un poc, cada un la pólvora, a veure quina li agrada més, però sí, després quan s'acaba la cordà n'hi ha un temps, entre cometes, mentre nosaltres podem carregar tot el que és el muntatge de la cordà. I que la gent tornés a casa. La gent pugui tornar a casa després de veure aquest espectacle. Els majorals tiren també un coet de lujo i després d'aquest coet de lujo entonces és quan se'n van a homenatjar a les obreres i van a fer els típics muntons o tirar coets en casa de les casades i de les fadrines. I després per tot el poble la gent que compra en la seva barrià. Avui en dia està acotat per carrers, no se pot tirar en tot el poble, però de moment encara se segueix un poc en l'espíritu de lo que era antigament.